Hola, benvinguts avui a programació. Estem avui idioma català. Avui parlo amb 3 figures de la categoria infantil i també juguen cadet. Un parell de xavals també juguen a la categoria cadet, van allà i l'entrenador diu vine a fer un cop de mà. Per què? Per què fot un cop de mà? Perquè són cracs. El món del futbol sala. Anem a parlar que anem a futbol sala 82. Anem a parlar amb un parell de nanos que es taquen molt bé. I que, com te dius tu? Jo em dic Aleix Santos. Jo Marc Fernández. Jo Manel Rus. Molt bé, aquests grans 3 figuretes, els 3 mosqueteros del futbol sala, que m'ha sortit bé, I, bueno, com parlo, soc una altra persona i és molt diferent perquè no tinc ni fulls ni papers, perquè automàticament que està cobert al món de comunicació esportiu. Tenim aquí el Cracs, a veure, comencem. Aleix, com ha anat el partit? Va anar molt bé, una victòria una mica justa. En fases del partit anàvem una mica malament, anàvem molt apresurats i al final va ser una victòria justa amb 1-2. I aquests dos 1-2, com ha anat el partit? Bueno, va anar bé, però al final vam sofrir una mica al final del partit perquè estaven atacant molt ells i nosaltres estàvem tancats a mitja pista, però va sortir bé i vam treure el resultat, que és el que comptava. I què? Ha anat molta gent a veure el partit? Bueno, van vindre els pares a veure'ns el partit, es van tindre que aixecar d'hora. Quina hora? Pregunto, A Manel. les 10 quan vam jugar a Sabadell i es va tindre que aixecar molta gent d'hora. A Sabadell. Bueno, a Sabadell tinc família, cosins i germanes que tinc jo a Sabadell, a la capital, dedico a aquest programa. Que, Lídia, per tu, un petonàs. A veure, anem a explicar també al col·legues com ha anat el partit, com heu vist el partit, quina crònica ha fet l'entrenador. Bueno, jo vaig veure el partit molt bé, l'entrenador va fer un molt bon plantejament. Veníem de guanyar els primers amb un 2-3 a casa, veníem de guanyar-los i aquesta victòria era una victòria esperada que els teníem a sota de la taula. Sí, ha anat bé aquest partit per tu? Sí, és un partit que està treballat i, com ha dit l'Aleix, pues, veníem de guanyar els primers i veníem molt confiats d'això. El mateix que han dit els meus dos companys, Aleix i en Marc, tots estàvem confiats que anàvem a guanyar, com vam guanyar els primers, sense porter i amb la mateixa motivació. Marc, tu on jugues? Com jugues tu? Quina qualitat jugues tu? Jo jugo de pivot, i igual que el meu company Aleix, juguem de pivot. Aleix, tu i ell jugueu a pivot. Sí, juguem de pivot, però jo a vegades també jugo d'ara, puc caure perfectament d'ara. I tu, Manel, quina posició te dedica l'entrenador? No sé, potser roto de cierre, potser roto d'ara o potser de pivot. Da igual on caigui. A los tres, que us dic en directe, una paraula en directe. És més tècnic el futbol sala més que el futbol? Sí, molt Sí, més. claro que sí, que és més tècnic Molt el més. joc, ha de ser tècnic això. Has de córrer més, sí. La pista més petita és córrer més i són 5 jugadors i tela. I el futbol són 11 jugadors. Bueno, que una cosa també molt important, el futbol sala, que està en temporada l'any que ve, que sereu cadets. Sí, serem cadets tots 3. Som de segon any. Sí, serem cadets, perquè ara som infantils de segon i l'any que ve serem cadets. Però el mateix que han dit els meus companys. Doncs, digueu-me alguna cosa vosaltres, digueu-me, què? I intentarem mantindre la categoria a la primera, si es mantenen els de cadets. Com esteu? La classificació. Ara mateix anem 5ens. Està bastant bé. La primera I divisió. quants partits queden? Bueno, queden 5, però tenim un aplaçat que juguem aquest dimecres contra Montcada a les 7:45. Tenim un jugador aquí darrere, no vol sortir, petardo. I bueno, que anem a dir una cosa també. Aquests nanos, jo els conec quan eren petits, com aquest està a fondo, i es taca molt bé el món del futbol sala, i és molt maco per la vida al món esportiu. Vull dir, al món esportiu. Us semblaria de conya que n'hi hagi un nou pavelló municipal? Clar, amore. Si hi ha un nou pavelló seria un somni per tots, perquè el primer equip i tot necessitem un pavelló. Si el primer equip aquest any puja a segona B,
jo ho faria perquè es necessita. Clar, vindria més gent i això i necessitaria com Més modern. Sí. Seria, la meva instal·lació seria zona industrial, diria, al costat de la piscina municipal. Que estaria bé, sí? Estaria perfecte. Està molt bé i tot. Una altra cosa, veieu partits de sènior? Sí, clar, tenim tots animar allà amb la grada verda. I què, com ho veieu partits? Pues molt bé, aquest cap de setmana van guanyar 1-3 contra l'Arenys de Munt i a sobre va perdre les Corts. Eren els primers de Lliga I ara que anem al líder? Sí, ara va el líder. De conya, tio. Si guanya tot, puja a segona B. Setmana que ve juguen aquí, que sí? Sí, Casa. contra Caldes, un equip que no val per que res. tenim molt rivals. No Tenim podem- molta rivalitat amb ells i bueno, pues, anirem a animar a tope i que, bueno, a treure el partit. No podem dir mai que està aquí malament, perquè aquesta gent és com el Barça, t'ha fixat el Barça contra qui va jugar? Contra el Rayo. Contra el Rayo, i el Rayo va així i el Barça del Barça, i mira què va passar. Que sí, que ningú partit és fàcil, ni contra els últims, però s'intentarà lluitar. Bueno, que tu, col·lega, digue'm una cosa, què t'agradaria el futbol sala que destaquis? M'agradaria molt arribar al primer equip del Canet i, bueno, si millor només, pues, al Barça o a l'Indústria d'algun equip, perquè m'agradaria viure d'això perquè és el que m'agrada. Bueno, també anar al primer equip i, bueno, pues, això. Tu, Manel. Jo arribar potser a algun lloc i guanyar la vida així, perquè és el que més m'agrada fer i això. I aquesta carrera, no dic res, és un petardo, I bueno, ja parlarem. Una cosa, i jugueu contra quin equip jugueu aquesta setmana? El dissabte, no vols dir, Quique, vine, dissabte o diumenge, no sé. Juguem dissabte a les 11, crec. Sí, a mi. 11:30 a Canet. Contra els tercers de la Lliga, un rival que són molt grans i això, però això dona igual i intentarem guanyar-los. Vamos a ganarlos. Va ser Ripollet i anirem a tope. I dimecres també anirem tots a tope, amb la mateixa motivació que vam tindre contra Ripollet i Sabadell, i a guanyar. I tu, Aleix, que partit, qui vols dedicar els gols? Vaig dedicar els gols del Quique, els del Ripollet, perquè vaig marcar 2, i contra els primers. Quan vas venir vau tenir sort, Clar, sempre que ve Quique és sort. Quique és la sort del Canet, la moneda. Bueno, que trau de Rayos, vinga. No, bueno, gràcies per dedicar-me els gols i els tinc, ostres, aquest molinot que tinc darrere passa a mi, que us dedico a tots tot el meu cor i endavant al Canet. Una altra cosa, digueu-me que us agradaria dir a l'entrenador, ara mateix, en directe. El meu entrenador, David Sanz, un geni del Super Sants. Super Sanz, un geni del futbol. I per aquí, tu. I, bueno, això no és tan bo, però bueno. Sí, això és molt bo. Passa't al Barça, Sants. M'agradaria dir-li que merci per tot, que m'ha ensenyat molt aquest any i que és el millor entrenador que tinc. El Manel no tinc calladet. Què diries al teu entrenador? Pues no sé, que de moment estem bé, com vam començar des del principi, però que seguim bé. El segon entrenador qui és? Max Pera. El Max Pérez, Super Max. Max, també te dedico per tu, a Sants també, i autèntics sou cracs del món del futbol sala. I bueno, que setmana que ve ja sentireu, aquesta setmana sentireu en directe, con música, i no sé quina música posaria, no sé, entonces posaria rock del rock, l'Elvis Presley, o música que està aquí bé. Aquí aquest pare tinc al darrere, vinga, i una abraçada, un petonàs a tots, i visca! L'Espanyol i el Canet. Visca el Canet, hòstia. I visca el Quique, visca el Quique. Ese Quique! Vaya pena que tinc. Vinga, ja ens veurem i endavant. Moltes marxes. Super Quique.